Heu vist el videoclip de la cançó Quiero que vengas de la cantant Amaya? Recrea l'escena d'aquest quadre, del pintor per excel·lència del barroc, Caravaggio, pintat al 1599. Fa més de 420 anys. Aquesta escena bíblica també va inspirar l'artista Artemisia Gentileschi, que amb només 23 anys també la va pintar. Amb molta mestria, deixant clar als seus col·legues, tots homes, que podia pintar igual o millor que ells. I és que Artemisia Gentileschi, que va ser una de les artistes més importants del barroc italià, també va ser una de les més desconegudes, suposadament pel fet de ser dona en una època molt masclista. L'aprenentatge d'Artemisia venia del seu pare, que també era artista, tot i que per l'època era impensable que una dona fes aquest ofici. Als 19 anys, un pintor i mestre seu va abusar d'ella. Aquest fet tan horripilant va deixar empremta en el seu estil pictòric, que es va convertir en més fosc, expressiu i furiós. Artemisia va ser una avançada al seu temps. Pintava escenes bíbliques en què destacava personatges femenins com Judit o Susana, donant protagonisme a la figura de la dona. Artemisia tenia clar que calia dibuixar dones fortes i actives en les seves pintures, no pas com ho feien en l'època, on les dibuixaven espantades i subjectes a l'home. Va ser tota una revolució. El que destaca dels seus quadres històrics i religiosos són els colors intensos i el clar obscur. El clar obscur és una tècnica que s'anomena així perquè utilitza de manera molt dramàtica les zones il·luminades i les zones ombrejades. Això li permetia crear un efecte tridimensional i donar molta profunditat als quadres. Eren coneguts els daurats i els grocs que feia servir per als teixits de les seves figures i fins i tot entre els pintors es parlava del daurat Artemisia. Tenia el seu propi estil. Com es pot veure en un dels seus quadres, autorretrat com a al·legoria de la pintura, un dels primers autorretrats femenins, pintats com a eina de reivindicació. Per aconseguir fer aquests autorretrats, Artemisia segurament es va posar dos miralls, un a cada costat, per poder-s'hi contemplar. Una posició molt complicada per pintar, però que li va servir per demostrar l'alt nivell que tenia com a artista. Què es veu en aquesta obra? Que Artemisia està molt ben il·luminada per davant, on una línia li travessa la cara i li creua l'espatlla, però la roba i el fons són foscos. Podeu veure ben visibles, sota la paleta, les seves inicials, recolzades sobre la pedra de moldre pigments i amb un pinzell a la mà. Sembla que vulgui dir, aquesta sóc jo. Observant-lo de més a prop, podem veure que la textura dels cabells desendreçats, les arrugues de la màniga o les mans brutes fan que el quadre sigui més real. Artemisia va ser tota una revolució i es va convertir en la primera dona a ser admesa a l'Acadèmia d'Art de Florència. També la van convidar a formar part de l'Acadèmia dels Desitjosos, una institució intel·lectual. I per què ens han arribat tan pocs exemples de dones artistes si en les darreres dècades s'han anat rescatant obres i testimonis que deien el contrari? Doncs potser perquè parlem d'una època en què el més habitual era que ni el talent, ni els desitjos, ni els drets de les dones es tinguessin en compte. De fet, anys després de la seva mort va ser oblidada i no va ser fins al 1916 quan l'historiador Roberto Longhi la va redescobrir en un article en què parlava de les seves obres. L'Artemisia Gentileschi va néixer massa aviat per la seva ment oberta i el seu talent. En l'actualitat, els seus quadres es poden veure al Museu del Prado, la Galeria dels Uffizi o al Palau Pitti de Florència.